d'ençà fins avui, quins són els canvis que s'han produït? Per què ha servit aquesta reforma del mercat de treball? Fonamentalment per poder acomiadar gent amb unes condicions pitjors. Ha servit aquesta reforma del mercat de treball per generar ocupació estable? No. Jo he sentit pena i una mica de vergonya, o bastant vergonya, doncs quan el president del govern del meu país va anar a Wall Street a rendir pleitesía als que ens havien ficat en aquesta crisi. Els veritables responsables d'aquesta crisi. I us he de dir que el dissabte no em vaig sentir massa content ni massa satisfet de veure el president del govern del meu país reunit i rebent consigna dels 36 capitostes més importants de casa nostra, que són en bona part els responsables de la part més pròpia d'aquesta crisi global que estem patint. I només serà possible canviar aquesta situació si la gent pren consciència de que avui encara la sobirania resideix amb el poble, resideix amb les persones. La democràcia, que és un dret conquerit en sang de molta gent, vol dir que qui decideix en l'últim extrem no són els 36 que s'han reunit amb el Zapatero, no són els capitostes de Wall Street, sinó són els ciutadans i les ciutadanes de manera lliure. La reforma de les pensions, també s'ha de dir clarament, no es fa perquè el sistema de pensions del nostre país sigui un sistema que no es pugui mantenir. Les dades, els números canten. Espanya inverteix de tot el que produeix el 8,8% per pagar les pensions. Sabeu quan inverteix Alemanya? El 14%. Sabeu quan inverteix França? Prop del 14%. 13,9%. Sabeu quan inverteix Àustria? Més del 14%. Itàlia, més del 14%. Per tant, si nosaltres estem amb el 8,8, per què hem de traslladar aquesta idea ara que la gent a més està en una situació de dificultat? Per què hem de traslladar aquesta idea de que no podem mantenir el sistema de pensions? Nosaltres som plenament conscients de que hem de mantenir la mobilització i hem de mantenir la lluita. En aquest panorama, nosaltres el que hem decidit és mobilitzar-nos. I ens mobilitzem el 18 de desembre amb aquesta manifestació, que jo espero que tingui molta gent. Depèn en bona part de la capacitat que tinguem d'explicar-lo a la gent,